Hola, bon dia. Som el Marc, Adamo La Janeli. i jo el Mamadou. Som alumnes de primer d'ESO de l'Escola Pia Tàrrega i avui us venia a presentar aquest llibre titulat Xama. L'autora d'aquest llibre és Noa Gordon. Noa Gordon va néixer a Worcester el 1926. És va llicenciar de Periodisme i Lletres a la Universitat de Boston. l'editorial d'aquest llibre és Editorial B i aquest llibre té 627 pàgines. Ara us vinc a explicar una mica sobre la història d'aquest llibre. Aquest llibre parla sobre un metge rural i la seva família. És escocès i hereu d'una família que al llarg de les seves generacions ha participat en la medicina i ara és un home marcat per les seves decisions polítiques i decideix fugir. Arriba sol a Boston i troba feina com a assistent d'una eminent cirurgia, però a poc després es dirigeix cap a l'oest, en una terra on els colons encara no han vençut als indis Sauk. Shaman és la història d'un home blanc i una dona índia que posseeix el do de guàrdia pel home que li va salvar la vida i l'amor del pare pel seu fill i fer que tingui una carrera mèdica. Nosaltres recomanem aquest llibre perquè ens ha intrigat molt i us convidem a que el llegiu. Aquest llibre és perfecte per regalar a algú que li agrada la història i sobretot l'època dels indis als Estats Units. Espero que us intrigui molt aquest llibre i moltes gràcies. Adéu.